La nova direcció d'Esquerra i les de Reagrupament i Solidaritat han estat negociant els últims dies per mirar de tancar una coalició electoral independentista de cara a les eleccions generals del novembre. Avui el president d'Esquerra ha proposat una candidatura amb les sigles ERC i una plataforma electoral que agrupi aquests dos partits i personalitats independents i entitats. Amb el partit de Joan Carretero l'acord sembla bastant factible. Amb el d'Oriol Bertran sembla descartat. La candidatura tindria el següent format. Seria la candidatura d'Esquerra Republicana de Catalunya i d'una plataforma de suport electoral de la qual hem d'acabar de decidir el nom en aquest procés de negociació, en la qual s'integrarien persones i representants d'altres partits polítics. La nova executiva nacional d'Esquerra Republicana de Catalunya ens ha comunicat aquest matí que no vol formalitzar una coalició electoral amb Solidaritat Catalana per la Independència i que prefereix anar només amb les seves sigles i només amb el seu programa electoral, que no prioritza la lluita per la independència en aquestes eleccions espanyoles. És una decisió que nosaltres lamentem perquè era una oportunitat, és una gran oportunitat si s'hagués pogut portar a terme.